Vamos. Preparados, listos, ya. Molt bé, venga, vamos. Mireu qui ve. Ostres! Hola! Ostres! Joaquín, sí que vens ben acompanyat. Amb qui vens? Amb Lea, Ura, Carlos... Hola, Carlos. Hola. Boira i Poma. Escolta'm una cosa, i això, aquest esport que feu, què és? Canicross. Canicross. Escolta'm, que ens explicaries més coses del canicross? I tant que sí. Sí? Doncs comencem. Vosaltres ja sabeu que abans de començar a practicar un esport és molt important l'escalfament i podíem fer una mica de mobilitat articular. I així ells també ho poden fer des de casa. Mireu, mentre fem una mica de mobilitat articular, què et sembla, Carlos, si ens vas explicant què és això del canicross? Perfecte. Doncs vinga, nosaltres comencem i ell que vagi explicant, què et sembla? Doncs vinga, va, comencem amb rotacions de coll i, Carlos, ens expliques una mica sí. Què és. Bueno, el canicross és córrer amb el nostre gos, com sí. Podeu veure, i es corre doncs, amb una línia elàstica, perquè puguin estirar, i un arnès especial per a ells perquè no es facin mal. O sigui, un arnès especial per a ells. Sí. Molt bé, que és aquest que veiem per aquí. Després sí. Ens ho explicareu, no? I com va començar el canicross? Bueno, el canicross jo el vaig començar per el fet de tindre un gos i voler compartir estones de muntanya i d'esport amb ells. I pues... Molt bé. Sí. Déu-n'hi-do. I després passarem a obertures de pit. Simplement ens posem els braços en un angle de 90 graus, obrim i tanquem. Feu aquests exercicis abans de sortir? Feu mobilitat articular o no? No del tot. Aquí del tronc superior no, però sí que escalfem una miqueta abans de córrer. Això és important, tant que escalfi el gos com que escalfem naltros. Ah, després m'ho explicareu, això també de l'escalfament dels gossos. I ara, doncs anem a la cintura. Sempre ens passa el mateix, que la mobilitat articular, que és tan important, la gent no la fa. I des d'aquí l'Activa't ho renyarem, eh? A partir d'ara, Joaquín, Carlos, s'ha de fer mobilitat articular. Important, eh? Doncs a partir d'ara fer mobilitat articular. Ara toca fer mobilitat articular de la part inferior i, mentrestant, ens pots explicar què és important a l'hora d'iniciar-se en el canicross? Què és important? A veure, ara ho fem així. El mateix que abans de començar a fer esport hem d'anar al metge, amb els gossos hem de fer el mateix. És a dir, no pots començar a portar el teu gos a córrer sense haver passat per el veterinari, perquè potser té algun problema que no detectes i que no pot fer esport. Després també és molt important que comencis de manera paulatina, que comencis a poc a poc i després cada vegada vagis fent curses més llargues i ficant més ritme. I també és molt important tenir en compte la hidratació dels gossos abans i després de la cursa i la temperatura. I ara el turmell. Quan hi ha temperatures elevades, com ara a l'estiu, no és molt convenient fer canicross. Almenys aquí. A prop de mi terreny, que fa tanta calor. Molt bé. Quines ganes de sortir a córrer! Home, millor comencem amb un passeig, no? Doncs vinga, va. Fins ara. Adéu.